Esquerra Republicana de Vallirana va presentar dissabte l'Alia Kitchener com a candidata a l'alcaldia de Vallirana. Vallirana només té una opció, el canvi republicà. La gent, l'equip de companys i companyes d'Esquerra Republicana estem preparats per passar de ser l'oposició constructiva a liderar el canvi que necessita el nostre municipi. En tenim ganes, tenim moltíssima il·lusió, tenim capacitats, tenim projecte. Fer república des dels municipis, fer república a Vallirana. Un acte públic que es va celebrar al Parc de la Bassa i va comptar amb la presència de Marta Vilalta, portaveu nacional d'Esquerra Republicana, el diputat al Parlament de Catalunya, Jordi Albert, i el diputat a la Diputació de Barcelona i alcalde de Sant Pere de Torelló, Jordi Fàbrega. L'Àlia va molt més enllà de ser la candidata dels republicans a Vallirana. L'Àlia és precisament el símbol del que hauria de ser Vallirana. Vallirana ha de ser oberta, Vallirana ha de ser republicana, Vallirana ha de tenir molt clara la seva identitat com a poble, però també molt clara la seva relació amb la seva comarca, que és el Baix Llobregat, i també molt clara la seva relació amb els municipis que l'envolten. I tot això és l'Àlia. L'Àlia va presentar el seu projecte per a les eleccions del mes de maig de 2019 i en acabar va fer declaracions a Vallirana Televisió. Em presento com a candidata d'Esquerra per l'alcaldia perquè penso que Vallirana necessita un revulsiu, necessita un canvi, necessita començar a fer república des del municipi i això ens pot aportar a tots els valliranencs i valliranenques una nova manera de fer, una nova manera de pensar, una nova manera de viure fins i tot. Cal que Vallirana agafi aquest impuls, cal que Vallirana tingui un govern autènticament d'esquerres. El projecte republicà que tinc la sort d'encapçalar contindrà diverses propostes. Una d'elles, potser de les més importants, és que cal que tinguem un model de municipi on tothom pugui accedir a un habitatge en condicions dignes. Tenim un gran problema d'habitatge social i de lloguer en el nostre municipi i això hem de posar tots els recursos per mirar de revertir-ho. També hem de fer un municipi dedicat a les persones i per les persones. Hem de tractar molt bé tot el tema de les desigualtats socials, no tapar-nos els ulls sobre això i mirar-ho. Hem de ser molt conscients d'aquestes desigualtats socials i posar-hi tots els recursos i també implementar la consciència social en totes les franges d'edat. Hem de fer de Vallirana també un municipi on la igualtat de gènere sigui efectiva, ens la creguem, la puguem demostrar, fem que Vallirana sigui feminista, un municipi feminista. També necessitem un poble on la gestió del govern sigui clara, sigui transparent i sigui participativa. Volem fer també que hi hagi consultes ciutadanes per decidir els grans projectes del nostre poble i que la ciutadania se senti partícip del progrés que pugui viure el nostre poble en un futur. Aquesta és la proposta que porta Esquerra Republicana, que seguirem treballant i seguirem explicant en properes ocasions a través d'actes, de reunions, de trobades, de carpes informatives per tal de fer arribar a tota la ciutadania no només el nostre missatge sinó també per escoltar-la. El nostre programa, les nostres propostes es basen en el que tots i tots vosaltres, valliranencs i valliranenques, voleu, necessiteu per viure en una Vallirana millor. Per tant, ens posem a la vostra disposició per escoltar-vos i per ajudar-vos a que aquesta Vallirana millor que voleu es pugui fer en realitat després de les properes eleccions municipals que seran al maig del 2019.